va la seva primera novel·la, la primera novel·la que es diu Fora de lloc. Va emigrar amb el seu marit i va anar a Anglaterra, té 5 fills, fa doncs més de 50 anys que vostè viu a Anglaterra. Sí. Més de 50 anys que viu a Anglaterra. L'any 75. L'any 75? 75 el vaig acabar i el vaig presentar al Sant Jordi, amb moltes il·lusions de que faria alguna gran cosa. Però mira si han passat d'anys. M'agrada molt quan descriu el clima d'Anglaterra. El clima, també. La vegetació. Vull dir, el meu fill està actualment a Londres i li vaig dir, Roger, has de llegir-lo perquè veuràs, a més, vull dir, coneixeràs com funcionava Anglaterra. Està escrit amb una delicadesa i amb una sensibilitat que em fa tremolar. I escriure és una bona manera. Una bona teràpia, Et vas no, en aquest descobrint sentit, un clar. mateix, també. Clar, perquè ha d'elaborar el raonament del que vostè sent, però potser no ho pensa o no ho verbalitza, quan ho escriu queda més ordenat. La vida a Anglaterra, quan hi va arribar, com era? En els primers anys? Què es va trobar? Un país molt diferent. Vostè, clar, ja hi havia anat, però quan van començar... Però la primera vegada que hi vaig anar ho vaig trobar molt diferent. Sí? Jo no sabia ni una paraula d'inglès, no en tenia ni el meu nom. Em deien Martha. Que aquesta percepció de quan ets una dona, que no ets ben bé, doncs, que t'emmotlles perquè sí, que has de lluitar una mica contracorrent per les convencions socials o el que sigui, doncs veig molt que en el llibre queda molt reflectit. I el que per mi és fora de lloc perquè no estàs en el teu lloc, però que tu ets una persona que se't considera fora de lloc. No sé si és així. Una mica el paral·lelisme de jugar amb això. Jo que sé, que crec que la Maria, penso que aquí a la història té un valor afegit, que és una dona, una empenta impressionant, que lluita contra tot el que són els valors del seu temps. Vaig ser jo mateix que li vaig obrir la porta a la Marta, que va venir a l'editorial, que estem aquí al carrer Montaner, a dalt de tot, obro i la trobes allà tota menuda com és, no? Un envolum bastant gros, perquè era un llibre que el manuscrit potser feia 500 pàgines, no?